En roba interior no fa falta ninguna publicació, ni en premsa, ràdio o televisió. Algo saps tu que jo no sé. I això que acaba de tornar d'arreplegar el pa. L'altre dia una xica es queda a tirar el fem, com es deu de fer, amb una bolsa en cada mà, i un poc accelerat. Total, si el contenedor està al costat, i no n'hi ha ningú passejant, ja que els pares d'excursió se n'han anat i el germà, a la bicicleta en silicar, està passejant. I què té això d'estrany si és una activitat de lo més normal? És que se m'ha oblidat matisar que aquesta xica, que és una festera de les grans, perquè ja ha fet els 25 anys amb la festa, i l'altre dia el seu diploma replegat. Per dormir fresqueta hi havia un preciós camisonet, amb el seu escot allargadet, i acabant-se el drapet un poc més avall del culer. Tornà ella de seguida, i correguent cap a la porta. I quina seria la seva frustració quan veié que el portó estava més tancat que la porta d'una presó. Pues sí que va posar-se una miqueta complicar la situació, perquè el que m'havies dit abans no crec jo que n'hi haguera lloc al camisó per a portar les claus del portó. I com abans havies comentat que tota la seva família se n'havia anat. Així és, però com ella és una gran festera, en seguida dirigirà als operaris de l'Exal, que pel carrer i amb una màquina elevadora anaven muntant la il·luminació de festa. Senyor home, faria vostè el favor de pujar-me pel balcó? Pues home, jo crec que no li posaria ninguna objecció, i més portant-se menjant camisó. Així va ser. Ella, tota una digna dama, i considera un acte més retractada pujar-hi de la cistella, com una gran capitana, tornant a sa casa per la finestra de dalt que estava oberta. Encara que l'operari de l'elevador li costó un poc de trobar la destinació, per el problema de no saber per on mirar, si el forat del balcó, el panel de control o semejant bombó,